Els propietaris dels polígons de Reus hauran de pagar la legalització dels quals. Es tracta d'una proposta que es va posar damunt la taula abans que arribés la pandèmia. Malgrat això, no ha estat fins aquest any que el consistori ha començat a demanar als propietaris la legalització dels quals i, per tant, el pagament de la tarifa corresponent. Gerard Pagès, president de l'Associació de Polígons Industrials de Reus, assegura que l'Ajuntament ha pres la decisió unilateralment i ha establert una tarifa de més de 300 euros a la qual han de fer front sense cap classe d'ajuda. El problema que tenim és que els polígons, el qual és la tarifa més alta. És a dir, paguem el mateix en un polígon industrial com si pogués ser el passeig al carrer La Passa del Prim, el carrer Llobera, el carrer Monterols, no? Quan els polígons no tenim els mateixos serveis que es poden tindre amb aquests carrers. És el que nosaltres ens queixem. Per tant, ajudes no n'hi ha cap ni una. No obstant això, des de l'Ajuntament afirmen que encara que els polígons estiguin inclosos com a centres de la ciutat de Reus i se'ls hi hagi imposat el pagament de la mateixa tarifa, els propietaris de les naus disposen d'una reducció del 75%. Encara que els polígons, molts d'ells, estiguin categoritzats com a centre, no, vull dir, com a centre de la ciutat de Reus, doncs sabem que hi ha un coeficient multiplicatiu del 0,25, que en molts casos això el que suposa és una reducció del 75% del global respecte al centre de la ciutat. Carles Prats, regidor d'Empresa i Ocupació, també ha fet constar que en el cas que els propietaris dels polígons tinguin un espai que indiqui que és un guard reservat per a l'entrada a una nau inoperativa, poden dirigir-se a Hisenda i presentar les al·legacions pertinents.